Bueno, buenos días a todos y gracias por venir hoy a Slovinfo. Trataremos el tema de la crisis económica y ecológica. Hemos invitado a Jordi Roca, que es profesor en la Universidad de Barcelona de Economía, voy a citarlo tal cual, es profesor de Economía de los Recursos Naturales en el Departamento de Teoría Económica. ¿Sí? Vale, perfecto. También es autor de varios libros, entre ellos Pactos Sociales y Política de rentas, y coautor en El final de la era del petróleo barato y Economía y Ecología. El día de hoy se enmarca en el paquete de contexto que estamos tratando sobre el tema general de la economía. Con el día de hoy cerraremos estos 3 días y ya en los próximos días ya nos dedicaremos a algo más concreto, que es el tema de finanzas y el sistema monetario. Y bueno, hará una exposición de en torno a 3/4 de hora, 1 hora, y después, pues como el resto de días, tendremos turno abierto de palabras. Bueno, gracias Jordi por venir i adelante. Vale, gràcies Miquel per invitar-me a aquesta xerrada. Bueno, això és un breu índex del que faré, que és molt ambiciós, però algunes coses seran gairebé telegràfiques, perquè després podem centrar la discussió amb els aspectes que més us interessin d'aquesta xerrada, que dirà des d'una consideració molt genèrica sobre com penso que s'ha de veure l'economia si es té en compte el context de la natura, el context ecològic en què es mou l'economia. Després faré alguns comentaris també bastant genèrics sobre quines són les arrels bàsiques del que podem conèixer com la crisi ecològica global, fent una mica d'esment més específic a la qüestió del model energètic avui dominant a nivell del món i quins problemes i límits comporta. Després faré algunes reflexions sobre com mesurem l'èxit econòmic habitualment, que com tots sabeu és a través d'indicadors com el producte interior brut i quins problemes això planteja, per després adentrar-se més en específic en la relació entre crisi econòmica i crisi ecològica i quines són actualment les grans respostes a la crisi econòmica, que bàsicament les grans respostes se situen dins del paradigma del creixement, i després algunes reflexions sobre quines podien ser les grans línies de possibles polítiques alternatives des de principis una mica generals a qüestions més concretes sobre, per exemple, fiscalitat, dèficit públic, salaris mínims, aquest tipus de qüestions. O sigui que tractarem des de coses molt globals a coses més concretes de possibles alternatives de política econòmica, de decisions econòmiques, i després el debat ho centrem en els aspectes que més us interessin. Espera, com es fa directament? Aquí. No sé si vosaltres segurament no heu estudiat mai un curs així d'economia, la majoria segurament no heu estudiat economia. Doncs bé, el que vaig a començar és per criticar la visió del sistema econòmic que donen la majoria de llibres d'economia, que un es pot trobar, per exemple, quan inicia els seus estudis d'economia a la facultat on jo estic, que és la facultat d'Economia i Empresa, o un es pot trobar també quan veu els llibres dels estudiants d'economia dins d'educació secundària. Moltes vegades els llibres comencen, o en un dels primers capítols, dient que l'interès fonamental de l'estudi del sistema econòmic és veure els fluxos entre empreses i famílies que es produeixen a través dels mercats. Sense entrar en detalls, la idea bàsicament és que perquè les coses funcionin bé, doncs les empreses el que fan és vendre coses que compren els consumidors i els consumidors per la seva banda ingressen diners treballant per les empreses, prestant diners a les empreses, cedint locals, etc. I això després es va complicant amb els cursos d'economia, òbviament, perquè unes empreses venen a altres empreses, després hi ha el sistema financer, després hi ha el sistema públic, etc. Però bàsicament es dona el missatge
de que el sistema econòmic és bàsicament un sistema com autònom, autosuficient, que per estudiar-lo, bàsicament el que hem d'entendre és els fluxos monetaris que es donen entre diferents agents econòmics. Doncs bé, el punt de partida del que alguns anomenem l'economia ecològica és justament el contrari. Tot el sistema econòmic i social, en totes les seves complexitats, i que s'han d'estudiar els mercats particulars i el sistema financer i moltes coses, forma part d'un sistema molt més ampli, que és la natura, és un sistema de la natura i és un sistema obert, a diferència d'aquesta idea d'uns fluxos monetaris que van circulant, que bàsicament expliquen l'economia com algo autosuficient, com algo tancat a la natura. I de fet veiem que a les facultats d'economia ja en lliçons molt avançades a vegades es parla de problemes ambientals, perquè es diu de vegades alguns mercats provoquen contaminació, algunes activitats, això és un problema, això s'ha d'intervenir. Hi ha algunes mercaderies específiques que s'exhaureixen, com és el petroli, etc. Les hem d'estudiar a part, però com lliçons, per dir-ho així, avançades, però no se situa l'atenció amb aquesta dependència del sistema econòmic respecte a la natura, que com veieu en aquest gràfic tan senzill, aquí el que veiem és que qualsevol sistema econòmic, i això és veritat, des de la prehistòria fins ara, encara que en característiques extremadament diferents, qualsevol sistema econòmic està fonamentalment basat en extreure recursos que no es produeixen pel sistema econòmic, sinó que aquests recursos venen de la natura, i aquí estan indicats dos tipus d'utilització de recursos, perquè tenen problemàtiques diferents, recursos que s'obtenen, que s'extreuen de la natura, insisteixo, que no es produeixen. Fixeu-vos que el llenguatge econòmic això no ho distingeix, parlem de països productors de petroli. El petroli no produeixen l'activitat extractora, el petroli s'ha produït en processos geològics, etc. Parlem de consum final de béns, com si els béns no generessin després residus, perquè fixeu-vos que aquest flux d'entrada de recursos que venen de la natura, el que produeix després és un flux de sortida, quan això ja no té valor econòmic, els residus que genera el sistema econòmic, que això va parar també a la natura, de forma que els problemes d'extracció de recursos i els problemes de generació de residus són dos problemes extremadament lligats entre si. I aquí distingeix dos tipus d'utilitzacions de recursos perquè planteixen problemàtiques diferents. Uns els recursos que s'obtenen que s'extreuen per obtenir energia, per obtenir moviment, per obtenir calor, etc., per obtenir energia, i altres recursos que s'extreuen per obtenir materials de diferents tipus, que després es transformen per fabricar coses, etc., que planteixen problemàtiques diferents. En el cas de l'energia, en què consisteix l'activitat extractora de recursos energètics? Consisteix en dispersar l'energia en forma de calor residual, encara que afortunadament, perquè si no seria impossible pensar en una economia sostenible, afortunadament aquests recursos que inevitablement es dispersen en forma de calor, finalment, afortunadament la Terra és oberta a aquest tipus de recursos, perquè hi ha l'entrada d'energia solar, sense la qual seria impossible, de fet, pensar en qualsevol economia sostenible. Seria impossible pensar en la mateixa vida, diguem-ne, perquè la Terra o la biosfera és oberta respecte a les entrades d'energia, en canvi està tancada respecte a l'entrada de materials, però els materials generen uns residus que moltes vegades es poden reutilitzar. El que passa és que qualsevol reutilització de recursos materials el que implica és una despesa d'energia. O sigui, els recursos energètics, la biosfera és oberta a l'entrada d'energia, però tancada a l'entrada de materials. Aquesta és l'avantatge, per dir-ho així, de l'energia, però la desavantatge és que l'energia tendeix a degradar-se. I això és el principi de la segona llei de termodinàmica o llei de l'entropia, de formes més útils a formes més disperses. En canvi, els recursos materials es converteixen en residus que poden tornar a ser recursos, però sempre mitjançant
algun tipus de despesa energètica. Una altra qüestió també important a l'hora d'estudiar la relació entre el sistema econòmic, qualsevol sistema econòmic, hi ha recursos naturals. Una altra forma de caracteritzar recursos des del punt de vista econòmic, perquè planteixen problemàtiques molt diferents, són recursos continus o flux, que és un tipus de renovables, que són aquells que per molt que els utilitzem no els podem exhaurir. La quantitat d'energia solar o d'energia eòlica que hi haurà en el futur es podrà aprofitar més o es podrà aprofitar menys, però no l'acabarem pel fet que la utilitzem més avui. A diferència d'altres recursos renovables que potencialment els podem exhaurir. Quins recursos naturals renovables potencialment podem exhaurir? Els recursos pesquers, els recursos forestals, la fertilitat del sòl, etc. Depèn de quina sigui la taxa d'extracció. Si extraiem aquests recursos de forma massa accelerada, no donarem temps a la seva renovació natural, o si alterem molt els ecosistemes podem destruir aquests recursos. I després hi ha els recursos no renovables, com combustibles fòssils i altres minerals, dels quals hi ha un estoc determinat a la Terra que sempre disminueix. La qüestió és en quin ritme utilitzem aquests recursos i en quina mesura en el futur els podem substituir per altres recursos que siguin renovables. Alguns són reciclables i altres no. Quins recursos no són reciclables? Precisament els que cremem en forma d'energia, perquè l'energia es dispersa en forma de calor. Doncs bé, amb aquestes qüestions tan genèriques crec que podem una mica fer com les grans línies de lo que ens permet entendre la situació actual que podem caracteritzar de crisi ecològica. Una és el tipus de canvis amb l'ús de recursos que s'ha produït. La major part de la història de la humanitat es caracteritza per la utilització de les fonts energètiques renovables, tant les que abans deia les renovables tipus energia solar i sus derivats directes, com és l'energia del vent o el cicle hidrològic, tant això com les renovables que potencialment podem exhaurir, per exemple, si cremem massa fusta o recursos pesquers, etc. Depèn de la taxa, s'ha caracteritzat per aquesta dependència i això és una de les coses que ha canviat fonamentalment respecte als últims 200 anys, més o menys, que ha començat a ser creixent la dependència de les fonts no renovables fins al punt que, com veurem després, quantitativament la major part de l'energia que utilitzem al món procedeix de les fonts no renovables, bàsicament els combustibles fòssils. I després també un canvi important és que s'ha passat d'un ús bàsicament circular dels materials, que és el propi dels ecosistemes naturals i el propi de l'agricultura tradicional. Els residus es converteixen en recursos de la pròpia activitat econòmica, tot això activat pels fluxos d'energia solar. S'ha passat d'aquesta situació a una situació en què gran part de l'ús de materials és de tipus lineal. Què vol dir de tipus lineal? Que el que fem és anar a buscar a les pedreres, a la mineria de diferents tipus, etc. Anem a buscar recursos, els utilitzem i després els dispersem en forma de residus. I fixeu-vos que els debats sobre la sostenibilitat bàsicament estan centrats en aquestes dues coses, en quins fluxos d'energia sostenen l'activitat econòmica i en quin tipus d'ús de material fem, si més o menys circular o més o menys generador de residus, que té la doble aspecte de que generes més residus i has d'anar a buscar més materials verges, diguem-ne, per extreure's. I això, per tant, hi ha un gran contrast entre els sistemes industrials, podríem dir, que dominen avui a molts llocs del món i que s'extenen a altres zones, i el que és el propi funcionament dels ecosistemes
i de les economies humanes en pràcticament la totalitat de la història, no? Des que érem caçadors-recol·lectors fins a la major part de l'agricultura, diguem-ne, de tipus tradicional. Aquest és un dels aspectes que ajuda a explicar els problemes ecològics actuals, i l'altre és, que també és important però que a vegades s'oblida, és la qüestió de l'escala d'activitat econòmica. Això algun autor a nivell metafòric ho ha escrit així, diguem-ne. Hem passat d'un món en què el sistema econòmic i social era una petita part de la biosfera i que això provocava a vegades, segons com gestionessis els recursos, impactes locals en una àrea determinada, a una situació en la qual l'activitat humana pràcticament afecta a tot arreu. El que es fa a una punta del món afecta a el que passa a un altre punt del món, inclús s'ha alterat, una cosa que òbviament ha sigut sempre impensable, s'ha alterat la concentració global de l'atmosfera, que ha passat de, per exemple, la concentració de CO2 ha passat de 280 parts per milió a l'època industrial i ara ha superat per primer cop les 400 parts per milió, una cosa que no havia passat mai a la història de la humanitat, i això només s'explica pel fet de que augmentant l'escala de l'activitat humana, hi ha un economista ecològic, segurament el més conegut dels vius, diguem-ne, que és Herman Daly d'Estats Units, que diu que hem passat, fa aquesta metàfora, hem passat d'un món relativament buit d'activitat humana a un món ple d'activitat humana. L'activitat humana afecta pràcticament a tot arreu. Un economista molt conegut, ja mort, Kenneth Wilding, ja l'any 66 va escriure un article que deia que hauríem de pensar que hem de passar d'una mentalitat de lo que ella anomenava, així metafòricament, l'economia del cowboy, la idea de que l'èxit és anar agafant més i més recursos perquè sempre hi ha llocs per trobar nous recursos, a una economia, deia, de l'astronauta, on l'èxit econòmic consisteix no en produir més i consumir més, sinó en maximitzar el benestar en el mínim ús de recursos possibles, que seria la mentalitat aquesta d'estem, fa aquesta comparació, com si estiguéssim en una nau espacial que tenim molt poca cosa i l'hem d'aprofitar al màxim, diguem-ne. Doncs bé, això, per exemple, per posar alguna evidència, diguem-ne, estadística, doncs ara cada vegada hi ha més economistes i més historiadors. Això ve d'un grup de recerca, que hi ha economistes, investigadors i altra gent que intenten estimar quants materials s'extreuen a nivell mundial. Hi ha estimacions històriques, tot això és molt, òbviament és molt imprecís, perquè qui sap exactament a l'any 1900 quanta fusta es talava o tal, però s'han fet estimacions i aquest gràfic ens dona una idea al llarg de més d'un segle, des de l'any 1900 a l'any 2005, de com augmenta l'ús de diferents materials. Això és la biomassa. La biomassa seria tot el que extraiem en forma d'aliments, d'herba pel bestiar, de fusta per construcció, etc. A l'any 1900 es calcula que de les tones totals, això són milers de milions de tones, es calcula que de les tones totals que es treia la humanitat, quasi tot eren recursos biològics, biomassa, i per tant renovable. La qual cosa no vol dir que a llocs concrets no puguis acabar la fusta si l'extreus massa, i al llarg de tota la història hi ha hagut casos d'hecatombes ecològiques a nivell local, en algunes zones, però després s'afegeix, aquest segon component són els combustibles fòssils, que fixeu-vos com això es multiplica, i això són altres tipus de minerals, sals, ferro, coure, etc. Tot això que aquí pràcticament és despreciable, això es dispara enormement i encara es disparen més els materials de construcció
no biològics, diguem-ne, perquè la fusta està aquí, diguem-ne, no? Materials de construcció, les pedres, sorres, etc. I tot això, bueno, ja es podria esperar, no? Que augmentaria molt. Lo interessant és que tot això hi ha gent que es dedica a quantificar-lo i que a més es pot veure com hi ha períodes, especialment des de després de la Segona Guerra Mundial, on s'estima que això és quan agafa una dinàmica exponencial, no? I això segueix creixent, no? Això és el conjunt de tots els materials, mesurat en tones, incloent els combustibles fòssils, no? Com dic aquí, el carbó, el petroli, els materials de construcció, clar, som coses molt heterogènies, diguem-ne, no? Però ens dona aquesta idea del creixent mobilització de recursos que estan a la biosfera, que no els produïm, sinó que els extraiem i que en alguna part pot ser que es reutilitzin, però en gran part van a parar com a residus a l'atmosfera, no? En el cas dels combustibles fòssils, bàsicament generen CO2 que han alterat la composició de l'atmosfera, no? Això són estadístiques més conegudes, perquè això està més estudiat, no? I més recents, des dels anys 70 a l'any 2011, això és el total d'extracció d'energia primària al món. Fixeu-vos que si comparem començaments dels anys 70 amb la situació actual, això arriba al 2011, això és de l'Agència Internacional d'Energia. Si entreu a la pàgina web trobareu aquesta gràfica, està dins d'una publicació que és de lliure accés, que anualment la publica l'Agència Internacional d'Energia. En la seva pàgina web el que veiem és com això es multiplica, i el que veiem tan o més important és no només que això més que es dobla, això està mesurat en milions de tones d'equivalent de petroli, que no vol dir que només sumi petroli, sinó que tot ho compares al petroli. Una tona de carbó serà 0, no sé quants tones de petroli perquè té menys poder calorífic, diguem-ne. I estan totes les fonts energètiques comparats a l'energia que podríem obtenir del petroli, mesurades en milions de tones d'oil equivalent, d'equivalent petroli, i veiem que l'any 73 més del 85% eren fonts no renovables. Fonts no renovables vol dir petroli, carbó, gas natural i nuclear, i a l'any 2011 segueix sent igual. Més del 85% són fonts no renovables, encara que hi ha alguns canvis relatius. El petroli, tot i que el 2011 es consumeix molt més que el 73, doncs té menys pes relatiu, menys percentatge del total, perquè guanya pes el gas natural, guanya pes també el carbó, guanya pes l'energia nuclear, i aquí, veieu, les que queden renovables són la hidroelectricitat, un 2% del total. Aquí on diu biofuels and waste, residus, però bàsicament biofuels, aquí vol dir fusta, bàsicament. El que s'estima que es crema de fusta per obtenir energia, que com sabeu els combustibles biològics són de fet la principal font energètica d'una gran part de la humanitat, que per calefacció, per cuinar, etc., el que es fa és cremar fusta o cremar excrements de vaca, etc. Tot això està aquí dins dels biofuels, que serien com les renovables tradicionals. I les altres, això que aquí és un 1%, que passa de 0,1 a 1%, per tant es multiplica per 10, quan això creix al doble, per tant en termes absoluts es multiplica per 20 o per més de 20, aquí és on està les que podien dir les noves energies renovables, l'energia solar, l'energia eòlica, que en algunes zones tenen força importància i afortunadament estan creixent molt, però que dins del total són això, un 1%, i des del 2011 haurà crescut, però és el que més creix en termes relatius, però a partir d'uns nivells tan baixos que no té cap comparació amb el que està passant amb altres fonts energètiques. De fet, fixeu-vos, i amb això acabaré d'això d'estadístiques, diguem-ne, fixeu-vos
una cosa que a molta gent li resulta sorprenent quan la mira, no? Això també és de l'Agència Internacional d'Energia, de l'any 2000 al 2010, o sigui, la primera dècada del segle XXI, del total d'augment de l'ús d'energia primària al conjunt del món, la principal font energètica amb diferència va ser el carbó. Algú ha dit que hem entrat al segle XXI amb l'energia del segle XIX. Quasi la meitat ve del carbó. Òbviament a Espanya no està augmentant, algun any augmenta, però històricament ha baixat molt l'ús del carbó, no? Però a llocs com la Xina o com la Índia està augmentant moltíssim l'ús del carbó, i l'altra meitat, bueno, més de la meitat, però el que no és carbó, quina és la més important? El gas natural i el petroli. O sigui, els que estan alimentant l'augment d'ús d'energia al món actualment, perquè això és des de l'any 2000, el que estan augmentant són els combustibles fòssils. I el primer, el més problemàtic ambientalment, que és el carbó, el segon el gas natural, el tercer el petroli, i aquí estan totes les renovables, que sí que augmenten, però menys que els combustibles fòssils, i aquí està la nuclear, que de fet des de fa molts anys està estancada. La nuclear probablement fa anys que es tanquen més centrals nuclears que no s'obren, no? Encara que és veritat que hi ha molts projectes a molts llocs del món, no? Però normalment es retrasen molt i, bueno, ja podem comentar. Quins problemes té aquest model energètic? Bueno, té el doble problema que podem veure des del punt de vista d'aquell esquema tan senzill. Problemes d'entrades, diguem-ne, de provisió de recursos i problemes de sortides pels impactes que genera els residus que generen els combustibles fòssils. El primer problema és que són recursos geològics formats en processos de milions d'anys i s'estan desacumulant a un ritme accelerat. En uns pocs segles, en 200 o 300 anys, això serà l'època dels combustibles fòssils i això s'haurà acabat. De fet, hi ha molt debat, en particular, però no només, sobre l'exhauriment del petroli, el que es coneix a vegades com el peak oil, el màxim del petroli. Això del peak oil, la pregunta, fixeu-vos que trasllada moltes vegades la gent es pregunta quan s'acabarà el petroli? Però clar, la teoria del peak oil diu la qüestió no és quan s'acabarà el petroli, sinó la qüestió és quan ens haurem d'adaptar a una oferta decreixent de petroli. De fet, el petroli no s'acabarà mai, diguem-ne, no? És més, molt petroli seria absurd treure-ho, perquè gastaries més energia de la que obtindries, no? Els dipòsits de petroli s'abandonen quan encara queda molt petroli, no? Perquè el cost econòmic i energètic de treure el que queda seria enorme, diguem-ne, no? I a més, el que no passarà de cop, que d'un dia per un altre direm, ostres, s'ha acabat el petroli, no? El que passarà és que igual que ha hagut una fase històrica llarga, relativament llarga, molt curta comparada a la història de la humanitat, però relativament llarga, d'ascens, de creixement del petroli, no? L'era del petroli, no? Hi haurà una fase també relativament llarga, segurament, en la qual hi haurà un descens de l'ús del petroli, no? I aquesta idea, que a vegades es dibuixa amb una corba simple de campana, de creixement i decreixement, encara que, òbviament, la història és molt més complicada i pot ser que decreixi l'ús del petroli, torni a augmentar, torni a créixer, però segurament ens trobarem en una fase llarga de creixement del petroli a la qual ens haurem d'adaptar, i no és fàcil adaptar-se perquè l'ús del petroli és creixent. Tot aquest debat, ara no entraré en detalls perquè ens tenim massa, ve sobretot d'un autor que als anys 50, que és King Hoover, va fer uns models matemàtics a partir dels quals, calculant les reserves, etc., va fer una previsió a l'any 50 i pico i va dir l'extracció de petroli als Estats Units començarà a disminuir cap a l'any 70. I quan ho va dir ningú li va fer cas. En aquella època l'extracció de petroli estava en expansió als anys 50 i era la primera potència petrolera i de fet va encertar. I això és el que ha passat
el que ha passat amb l'extracció de petroli als Estats Units. Això arriba del 54 al 2003. Aquí és quan va fer les seves previsions King Hoover, que és el que va introduir aquesta teoria, diguem-ne, o aquest model del pic o del cim del petroli. Llavors, ell deia que cap als 70 doncs arribarem aquí a un màxim, i això és realment el que ha passat. Quan ell feia les seves previsions encara no s'explotava el petroli d'Alaska, que després es va començar a explotar. Òbviament aquest va créixer, però bueno, també va arribar al seu pic, i això està disminuint. És veritat que ara últimament hi ha un cert augment de l'extracció del petroli, però bueno, tothom preveu que això serà un augment molt reduït i començarà a disminuir aviat. Doncs bé, això algun dia passarà segurament alguna cosa semblant a nivell del conjunt del món, com ja està passant a moltes zones, no? El petroli del Mar del Nord que exploten Noruega i Gran Bretanya i tal, ja està disminuint l'extracció. A molts llocs del món està disminuint l'extracció, no? Llavors, què passarà quan succeirà això? Doncs això òbviament no és gens clar, però això són alguns possibles comportaments futurs on aquí està el petroli, i aquí estan tots els petrolis més complicats d'extreure, no? El que a vegades es diu els petrolis no convencionals, altes profunditats, això que està barrejat amb les sorres al Canadà, que s'extrau, tot això és molt més car d'extreure, però també s'extreu, no? O sigui que en definitiva el que necessàriament s'ha de fer és una inevitable transició, una reducció en l'ús de combustibles fòssils, i en un futur no molt llunyà, en el sentit que podem discutir quines són les reserves del petroli, quines seran els canvis tècnics de l'extracció, però no estem parlant d'aquí a 200 anys, sinó estem parlant com a màxim en unes dècades, especialment en el cas del petroli i del gas natural. I quan més es retardi aquesta transició, més augmentarà l'addicció als combustibles fòssils i més difícil serà l'adaptació a un nou model energètic. Però l'altre límit, que encara avui es discuteix molt més i encara està molt més amb el debat de la discussió a nivell internacional, són els límits socials amb els impactes ambientals lligats a l'extracció, transport i crema dels combustibles fòssils, entre ells el canvi climàtic, al que ja feia referència. Des que l'any 92 es va signar la Convenció sobre el Canvi Climàtic, fins ara, que la Convenció sobre el Canvi Climàtic tenia com a objectiu explícit limitar i començar a reduir aviat les emissions de gasos d'efecte hivernacle, fins ara les emissions han crescut un 50%, no? I de fet, l'única possibilitat pràctica de reduir les emissions de gasos d'efecte hivernacle, com els informes científics estan dient que això s'ha de fer, i s'ha de fer molt ràpid, no? Ara acaba de sortir un nou informe de l'IPCC, del panel intergovernamental del canvi climàtic, no? Que adverteix que si això no es fa ràpid poden haver escenaris molt negatius. Doncs l'única forma pràctica de fer això, donat que el principal gas d'efecte hivernacle és el CO2, i donat que el CO2 es genera sobretot cremant combustibles fòssils, és deixant voluntàriament sota terra reserves de combustibles fòssils que són molt valuoses econòmicament i que ho seran més a mesura que comenci a escassejar aquests recursos de combustibles fòssils, i això té grans dificultats. Un cas interessant i que ara està molt en debat és a Equador. No sé si heu sentit parlar d'això de la iniciativa Yasuní. Heu sentit parlar d'això? A l'Equador, l'actual president Correa, després de moltes pressions de grups ecologistes, molt debat al país, de que s'havia de transitar cap a un model que no estigués tan basat en el petroli i que s'havien de preservar algunes zones com aquesta de la reserva del Yasuní, que és un parc natural, que és una reserva biosfera, on hi ha
es diu que és una de les zones de més megabiodiversitat del món, hi ha comunitats indígenes en aïllament voluntari, doncs va haver una decisió política de dir nosaltres estem disposats a renunciar als ingressos del petroli, però demanem com a compensació parcial que una part dels ingressos que tindríem nosaltres, Equador, que som un país relativament pobre i que necessitem diners pel desenvolupament del país, demanem que una part dels ingressos que perdem se'ns compensi per la comunitat internacional. Llavors van defensar aquesta proposta, que es coneix com la iniciativa Yasuní, van anar a presentar-la a molts països del món, van anar a les conferències de canvi climàtic, van presentar-la, per exemple, al Parlament alemany, que el Parlament alemany va votar majoritàriament que es donarien diners per això. La idea era que, havien calculat més o menys, tot això sempre és molt relatiu, però suposant uns preus futurs del petroli, el que perdrem de no explotar això, que són unes reserves importants de petroli, no la major part del país, però una part significativa, el que perdrem serà una quantitat X, diguem-ne, no? De tants milions de dòlars. Tot el que demanem és que com a mínim se'ns compensi en la meitat d'això. Es crea un fons internacional i que ho gestioni les Nacions Unides i nosaltres ens comprometem que si algun dia explotem el petroli tornarem els diners als donants. I això era una crida a governs, fundacions, persones particulars, qui fes una donació se li donaria un bono en conseqüència. Llavors la idea lògica és que hi ha coses, recursos naturals molt importants que estan en zones pobres, llavors és bastant, si això és d'interès mundial que es conservi, doncs és bastant lògic que hi hagi alguna compensació econòmica perquè els països rics i en el seu desenvolupament no s'han preocupat d'aquesta conservació, diguem-ne, no? I de fet hi ha reunions internacionals, convenis de biodiversitat que són internacionals, que s'ha de protegir. Llavors això va començar a funcionar fa 3 anys. Fa 3 anys es va aprovar això, van haver algunes donacions inicials, però han sigut tan insuficients que ara al cap de 3 anys el president de l'Equador, Rafael Correa, ha dit que com que el pla no ha funcionat, que el pla era que els hi compenséssim, el que farem és explotar aquesta zona, cosa que ha creat molta polèmica a nivell internacional i a nivell del país. Tots els grups ecologistes estan en contra d'això perquè diuen està bé que demanem diners, però de totes formes això és tan important que ho hem de preservar encara que no ens donin aquests diners. I ara hi ha sectors que demanen un referèndum sobre aquesta posició del govern, que és frenar, de fet, aquesta iniciativa. Però és un exemple concret que ho explico perquè està d'actualitat i segurament sortirà als diaris properament, això ja ha sortit. Lo que yo tenía entendido del problema Yasuní era que intentaron hacer esto, pero luego Rafael Correa intentó hablar con un poblado indígena para llegar a un acuerdo, porque está claro que una ciudad no puede vivir sin estas explotaciones. Entonces, como que quieren llegar a un acuerdo de unas explotaciones moderadas y sin intentar dañar todo lo que es la reserva de Yasuní. Pero, no sé, la problemática que hay es que ellos no quieren que exploten Yasuní, pero claro, una ciudad necesita explotar. Sí, necesita en la medida en que, para exportar sobre todo, para obtener divisas para el país, digamos, ¿no? O sea, gran parte de la explotación de petróleo de Ecuador, lo que va es exportación, y el país dice necesito las divisas para comprar otras cosas, etcétera, digamos, ¿no? Claro, el debate, o sea, ahora, digamos, lo que dice el presidente es decir, lo explotaremos, pero cuidando al máximo que los impactos no sean lo mínimo posible, digamos, ¿no? Cosa que seguramente es verdad, que cuidará reducir los impactos, pero hay mucha gente que piensa que no es suficiente. O sea, y de hecho el propio gobierno había estado haciendo campaña por el hecho de que esto era importante preservarlo, digamos, ¿no?
Incluso esto liga no solo con preservar una zona concreta, sino con una cosa que ha llamado mucho la atención, digamos, en el debate internacional, de decir, bueno, si es verdad que hemos de dejar petróleo y otros combustibles fósiles bajo tierra, empecemos preservándolo en las zonas que son más problemáticas desde el punto de vista ambiental, digamos, ¿no? Y si esta iniciativa, digamos, se copiase por otros, digamos, ¿no?, podría, pues, limitar la extracción futura de petróleo y, por lo tanto, las emisiones de CO2, etcétera, etcétera, ¿no? Y empezando por dónde, por las zonas más problemáticas ambientalmente, ¿no? Porque, claro, lo que pasa con el petróleo, como en cualquier otro recurso, es que la cuestión no solo es de qué cantidad hay para explotar, sino cuando se ha explotado más y más, cada vez se va a sitios más problemáticos. Por ejemplo, pues bueno, Estados Unidos explota ahora petróleo a unas altas profundidades, ¿no?, en el Golfo de México, ¿no?, que hubo aquel accidente y tal. Claro, esto, ¿por qué pasa? Pasa porque cada vez es más escaso el petróleo de zonas fácilmente accesibles, con lo cual aumenta el coste de extracción a nivel económico, a nivel ambiental e incluso a nivel energético, porque una cosa también interesante del debate de la energía es que siempre para obtener energía necesitas gastar energía. Entonces, en las zonas en donde hoy se está extrayendo petróleo, en muchos casos, la energía neta que se saca es mucho menos de la que parecería, porque estás invirtiendo mucha energía también para irte a zonas más complicadas, ¿no? Bueno, luego podemos volver a esto. Bueno, no insistiré sobre el hecho de que, no sobre estadísticas, pero sino sobre el hecho de que, obviamente, como todos sabéis, hay una gran desigualdad en el acceso a los recursos entre diferentes países y grupos sociales, i no solo esto, sinó que moltes vegades, els danys lligats a l'extracció, al transport i a l'utilització de recurs recauen desproporcionadament en països pobres que no són els que es beneficien de l'extracció de recursos. Això és veritat, òbviament, dels impactes locals, no? El petroli que s'extrau a Nigèria, que afecta les poblacions que viuen a Nigèria, és per ser consumit per nosaltres, no? I això és veritat també dels impactes globals, perquè nosaltres generem moltes més emissions de gasos d'efecte hivernacle que la majoria d'habitants del món, però els afectats qui són? Els afectats en principi són tots, però sobretot, amb totes les previsions, és que els més afectats seran els països pobres, encara que només sigui perquè tenen pitjors infraestructures, pitjors recursos sanitaris, menys renda per poder fer front a possibles augments dels preus dels aliments, etcètera, etcètera. I això hi ha un debat que es coneix com el deute ecològic dels països rics cap als països pobres. Una qüestió de reflexió interessant, jo crec, molt important, és com mesurem l'èxit econòmic, és a dir, quins indicadors tenim actualment com a guia bàsica sobre si les coses van bé o van malament econòmicament. I l'indicador bàsic que tenim és el Producte Interior Brut o la renda nacional, que és el que utilitzem no els economistes, sinó els polítics, no? El debat polític. Quan el debat polític es diu hem de tornar a sendes de creixement, hem aconseguit créixer al 3% quan l'any passat creixem al 2%, o l'economia està estancada i això és un desastre, això com es mesura? Es mesura a través del Producte Interior Brut, bàsicament, que sense entrar en detalls tècnics, el que mesura el Producte Interior Brut són totes aquelles activitats que mouen diners, sigui el valor de tot el que es ven al mercat
o sigui el cost dels serveis públics, que també està incluït al producte interior brut, per lo que costa proveir-los, diguem-ne, no? O sigui, bàsicament, amb petites matisacions tècniques, bàsicament el que podem dir és que el producte interior brut està lligat o recull el conjunt d'activitats que comporten transaccions monetàries, no? I això és lògic perquè concorda en aquesta visió que posàvem al començament, no? Que és l'economia. Què és? L'economia és un flux de diners, i això és el que sobretot s'ha d'analitzar. És coherent també fins i tot en les estadístiques d'activitat econòmica, no? Que per exemple diuen que si una persona, no, una dona, i dic una dona perquè bàsicament són dones, no, està treballant tot el dia cuidant una persona gran o fent treball domèstic, es diu que això és una persona inactiva, no? Això és com surt, no? L'enquesta de població activa vol dir això. Activitat què és? Activitat és treball remunerat. Treball remunerat o treball per compte pròpia per obtenir diners, diguem-ne, és treball orientat a l'obtenció de diners, no? Bueno, aquesta és la primera crítica a aquest indicador, no? Que és un indicador, és una idea d'activitat econòmica molt estreta, és un indicador parcial. Per exemple, es dona la paradoxa, bueno, la paradoxa o es dona el fet de que per si alguna raó la gent ha de gastar més diners perquè té menys temps, per exemple, per estar a casa i per cuinar o hi ha d'anar al restaurant, doncs això farà augmentar el producte interior brut, no? Si vosaltres no us trobeu aquí i mengeu, doncs això no surt al producte interior brut, diguem-ne, bueno, surt el valor dels ingredients, diguem-ne, no? Però no surt al cuinar-lo, diguem-ne, no? En canvi sí que surt si vas al producte interior brut, diguem-ne, no? I és possible que gran part del creixement del producte interior brut d'alguns països sigui degut a que coses que abans es feien a nivell familiar o comunitari es mercantilitzen, diguem-ne, no? I això engrossa. Una altra crítica tradicional al producte interior brut és que, òbviament, no té en compte per res les desigualtats socials, no? Un país pot produir molt i generar molts ingressos, que és l'altra cara de la moneda, o sigui, es considera que és productiu allò que val diners i per tant genera ingressos. Produir és generar ingressos en economia, diguem-ne, no? I això és com s'expliquen a les facultats d'economia els agregats econòmics, diguem-ne, no? La suma de les produccions és el mateix que la suma dels ingressos o dels valors afegits, no? Llavors no ens dona cap indicació sobre com es distribueix això. I a més, hi ha evidències, a través de molts estudis, de que als països més rics hi ha una gran desconnexió entre el creixement de la renda per càpita i la percepció de major felicitat de la gent, no? Als Estats Units i a molts llocs. Fa moltes dècades que es fan estudis, enquestes a molta gent, dient-li, vostè se sent feliç, molt feliç, mitjans, i es veu que malgrat que la renda ara, comparat a l'any 50, s'ha multiplicat, no ha augmentat la gent que diu que té sensació de felicitat. Clar, llavors això és una gran contradicció, no? Si mesurem que les coses van bé econòmicament pel creixement de la producció per càpita i de la renda per càpita, això comporta utilitzar més i més recursos, normalment energètics, materials, generar més residus, i resulta que finalment això, els resultats en termes de benestar no són clars, diguem-ne. Llavors tot això ha posat molt en qüestió la utilització d'aquests indicadors i això s'ha afegit, i aquí potser ens interessa especialment, les crítiques de tipus ecològic, diguem-ne. El producte interior pot estar creixent destruint els recursos naturals. El país més productiu del món en termes per càpita és Qatar, perquè la seva producció per càpita i la seva renda per càpita és la més gran, però el que fa Qatar, el que fa és treure alguna cosa que ja existeix i vendre-ho. No hi ha distinció entre activitats econòmiques que generen diners de forma sostenible o de forma insostenible. No hi ha cap mesura amb aquests indicadors dels costos ambientals que es poden estar generant. Dues activitats econòmiques generen el mateix valor, contribueixen igual al producte interior. Ara bé, pot ser que una estigui contaminant molt i l'altra no estigui generant impactes ambientals o estigui generant molt menys o fins i tot sigui positiva ambientalment, diguem-ne, no?
no ens dona cap indicador d'aquesta qüestió. És a dir, mirat des de la primera o des de la segona diapositiva, es tracta el sistema econòmic com una entitat tancada, no? I no ens dona cap indicació del que està passant a l'exterior, ni des del punt de vista dels problemes que generen els residus que influiran sobre la qualitat de vida, ni des del punt de vista si és o no sostenible l'extracció de recursos. I fins i tot s'arriba a l'extrem de que els mateixos problemes ambientals moltes vegades generen despeses econòmiques. I això que es fa? Se suma al producte interior com qualsevol cosa. Si hi ha un vessament de petroli, com va passar amb el Prestige, que han fet el judici i han dit que ningú era culpable, diguem-ne, no? Això genera despeses, moltes, per netejar la zona, etc., per restaurar el medi ambient, i això és positiu, surt com un actiu, el producte interior. Tenim més coses que abans no teníem, tenim un servei de neteja que abans no tenien, però clarament això és per defensar-se dels propis efectes negatius d'algunes activitats econòmiques, en aquest cas de la massiva extracció i transport de petroli, que inevitablement, de tant en tant, genera algun desastre, diguem-ne, no? Tanmateix, volia insistir sobre la persistència del paradigma del creixement. O sigui, tot això que dic, crítiques socials, crítiques feministes, diguem-ne, no? De que no recull el treball de les dones, per exemple, crítiques ecològiques, crítiques de tot tipus, durant dècades i dècades, el creixement econòmic, els indicadors, el creixement econòmic, tal com el mesurem, que és el producte interior, bàsicament, o la renda nacional, que són molt similars, no són idèntics, però és igual, no entrem en detalls. Doncs no han portat a abandonar aquesta idea de que el bo és créixer econòmicament, no? I fins i tot, per exemple, termes com desenvolupament sostenible, que és un terme molt interessant, que es va definir l'any 87, amb això que es coneix com l'informe Brundtland, tendeix a identificar-se en creixement sostenible, i molta gent l'utilitza com sinònim, no? Desenvolupament sostenible, creixement sostenible. Ara, fa molt poc, s'ha fet la cimera aquesta organitzada pel Programa de les Nacions Unides del Medi Ambient, Rio+20, després de 20 anys que el 92 es va fer una cimera a la Terra, ara s'ha fet una gran trobada internacional, i diu el que hem d'anar és a una economia verda. I una economia verda, diuen, és aquella en la qual el creixement en l'ingrés, és a dir, en la renda nacional o en el producte interior, i l'empleo es fa per inversions que redueixen les emissions de carbó, etc. O sigui, bàsicament, la idea, diguem-ne, dominant és hem de, inclús de les institucions internacionals dedicades al medi ambient, hem de preservar el medi ambient, hem de reduir les emissions de gasos d'efecte hivernacle, etc., però sense renunciar al creixement econòmic, ni als països rics ni als països pobres, diguem-ne, no? I això és també la resposta dominant davant de la crisi econòmica. La resposta dominant davant de la crisi econòmica és com ens ho fem per restaurar el creixement. I passaré tot això perquè m'he estès massa. De fet, podríem parlar actualment de dues grans orientacions dominants de la política econòmica enfront de la crisi econòmica. Bueno, la dominant és la segona, diguem-ne, no? Però la primera, que defensen molts economistes, és el que podríem identificar com polítiques keynesianes d'impulsar la demanda. La idea és, bàsicament, en una situació de crisi econòmica amb la qual ha caigut el consum privat, la inversió privada, als països rics, perquè la Xina està creixent molt, no? I Latinoamèrica tampoc està molt millor que altres èpoques des del punt de vista del creixement econòmic, però que als països rics ha caigut el consum privat, que ha caigut la demanda per una crisi que ja us va parlar, no? La Mirem, bàsicament una crisi que no és una crisi ecològica, la crisi no ve per raons ecològiques, la crisi és una crisi bàsicament financera, no? Després d'un enorme boom immobiliari financer,
immobiliari i d'altres actius financers, en un context molt globalitzat, amb molta desregulació i tal, en un moment com en això era inevitable, esclata i les economies capitalistes dels països rics fonamentalment entren en recessió i això afecta a tot el món. Davant d'aquesta situació, alguns economistes, alguns molt famosos que escriuen molt a la premsa i que es tradueixen com premis Nobel com Paul Krugman o Joseph Stiglitz, que el que bàsicament defensen és que el sector públic ha de tenir un paper molt actiu per restaurar el creixement, augmentant la despesa pública per substituir temporalment el baix consum i la inversió privada i així aconseguir restaurar el creixement. Una cosa que en principi seria viable, almenys a curt termini, a nivell de la Unió Europea, al meu entendre. Podria la Unió Europea fer una política diferent a la que està fent i fer molta més despesa pública orientada al creixement? Doncs podria fer-lo, de fet. Difícilment ho pot fer, o és molt més difícil que això ho faci, un país individual, com pot ser Espanya, i no parlem com Catalunya, que no tenia estat, diguem-ne, difícilment ho podria fer un país individual, però en principi seria viable a nivell de la Unió Europea. Però el que domina són les polítiques d'austeritat per reduir els dèficits públics, sobretot via despesa, però el que vull insistir, perquè relaciona el que he dit abans, és que aquestes polítiques es venen en nom de tornar al creixement econòmic. Les polítiques d'austeritat es presenten com les condicions necessàries per fomentar de nou un clima econòmic en què es restauri la confiança econòmica i en què es torni al creixement econòmic. Això hi ha una crítica econòmica molt convencional a aquestes polítiques que algú ha anomenat d'austericidi, que de fet no funcionen als seus propis termes. Els seus termes quins són? Els seus termes són reduïm les despeses públiques perquè així reduirem el dèficit públic i podrem fomentar el creixement econòmic. No entrarem en els detalls d'aquests arguments, però això no funciona. Per què? Perquè quan es fan polítiques de gran austeritat, com ha passat a Grècia i com ha passat a altres països i com està passant aquí, el que això fa és reduir la demanda econòmica, perquè el govern gasta menys diners, es contracta menys gent, la gent té menys ingressos disponibles, això redueix la demanda econòmica, això és contraproduent pel creixement econòmic i fins i tot pot ser contraproduent per propi dèficit públic. Si la gent té menys diners, també s'ingressa menys en forma fiscal i això fa caure els ingressos públics, de forma que potser no compensa el que redueixes amb la despesa pública, i això és la trampa en què han caigut alguns països com Grècia, diguem-ne, per més mesures que fan d'austeritat. Aquestes mesures d'austeritat fan decréixer l'economia perquè s'està reduint la despesa, hi ha menys activitat econòmica, es generen menys ingressos, hi ha menys ingressos fiscals i no es aconsegueix superar la situació de dèficit públic. A més, pot argumentar-se que darrere d'aquestes polítiques hi ha un programa ocult, per dir-ho així, que és aprofitar la crisi per canviar regles del joc a nivell d'estat del benestar, relacions laborals, etc. Una crisi que, com ja veu veure segur amb la Miren Etxezarreta, no és una crisi que tingui el seu origen ni en endeutament públic, ni té el seu origen amb una pujada de salaris. El que té el seu origen és amb un excessiu crèdit, endeutament privat, que això en un moment va esclatar. El cas és que les grans orientacions estan centrades. Al meu entendre, i això entrem una mica amb les qüestions més de propostes polítiques, podríem dir, al meu entendre, qualsevol sortida o qualsevol proposta davant de la crisi amb els països rics hauria de tenir molt en compte dues coses. El primer,
les crítiques ecològiques al model de producció i consum, al model insostenible de producció i consum dels països rics i el qüestionament de les enormes i creixents desigualtats socials. Aquestes dues línies, diguem-ne, o principis bàsics, podríem dir, de dir fem front als problemes ecològics i per una altra banda anem cap a una societat amb menys desigualtat, són qüestions que estan, jo crec, molt interrelacionades, encara que no ho sembli potser d'entrada, diguem-ne. Primer, estan relacionades almenys en diversos nivells. Primer, perquè la gran desigualtat social que existeix als nostres països, i no parlem a nivell mundial, si comparem països, és un dels factors que genera consumisme. Per què? Per una idea que alguns economistes han anomenat la competència posicional, diguem-ne, no? O sigui, la gent el que tendeix és a comparar-se amb els que tenen més consum i aspirar a aquests nivells de consum. I això també ens explica la insatisfacció que moltes vegades experimenta la majoria de gent, encara que augmenti el consum per càpita, perquè la gent es compara amb els que tenen més nivells de consum, diguem-ne, no? Llavors, una societat amb grans desigualtats socials normalment és probablement una societat on s'estimula molt més el consumisme. Després hi ha una altra qüestió com més política, que és que tradicionalment la idea del creixement econòmic, que ens podem preguntar si és viable ecològicament, el creixement econòmic, que ens podem qüestionar si és viable ecològicament, quan hem arribat a aquests nivells de consum de recursos als que hem arribat, tradicionalment ha servit per deixar de banda la qüestió de la redistribució. Gran part de la ideologia econòmica en la que hem viscut durant el capitalisme és dir, bueno, ja sabem que hi ha desigualtats, però les desigualtats, tot això té molta més ideologia que comprovació científica, diguem-ne, no? Però el discurs és les desigualtats poden ser necessàries perquè les economies creixin, perquè els capitalistes inverteixin, etc., perquè tinguem creixement econòmic, i quan tinguem creixement econòmic ja milloraran tots. Encara que hi hagi desigualtats, quan pugen les aigües, pugen per tots, diguem-ne, no? Ja millorarà la situació de tots, diguem-ne. Llavors, la ideologia del creixement serveix en gran mesura per eludir la qüestió de la redistribució, que es fa més clara si dius, bueno, és que no confiem en que creixerem més o menys i tindrem més o menys. Millor discutim el que tenim, com es distribueix entre tots, diguem-ne, no? I, òbviament, perquè això té a veure amb els límits ecològics del creixement, no? O sigui, jo estic convençut que una política orientada a major igualtat és un requisit fonamental per transitar sense greus injustícies socials cap a economies més sostenibles. Anant més a qüestions concretes, no? I intentaré, per no estendre'n, dir-les molt sintèticament. Jo, amb la meva opinió, el que s'hauria de defensar és que s'hauria d'abolir el producte interior com a magnitud bàsica per veure si les coses van bé o van malament econòmicament, diguem-ne, no? El que s'hauria de fer és discutir quines activitats han d'incentivar-se i quines activitats han de desincentivar-se. En un context en què el consumisme als països rics ha arribat molt lluny, no és generalitzable, dona pocs, si és que dona alguns, resultats en termes de major benestar i, per tant, jo crec que s'hauria d'abocar realment per una austeritat, però una austeritat en un context on s'estigués qüestionant les grans desigualtats que existeixen, perquè ara, bàsicament, l'austeritat que ve dels governs és bàsicament una austeritat per la gent pobra i pels treballadors, i pels que van als serveis públics, etc., i no una austeritat generalitzada o que recaigui precisament amb la gent que
que té més recursos i més riquesa, diguem-ne, no? L'objectiu no hauria de ser créixer, sinó millorar el benestar de la majoria de la població, sense hipotecar el benestar d'altres poblacions. Jo us recomano un llibre molt bo que es qüestiona la idea de que prosperitat equivali a creixement, que és aquest llibre que s'ha traduït fa un parell d'anys per l'editorial Icària, que es diu Prosperidad sin crecimiento, economia per a un planeta finito, de Tim Jackson, que és un economista anglès, on reflexiona molt profundament sobre aquestes qüestions i sobre el concepte de prosperitat. Prosperitat s'hauria d'entendre com millorar al llarg del temps, millorar d'una forma perdurable i no com a creixement econòmic, no? Per tant, no crec que la resposta a la crisi, com alguns diuen, és estimulem el consum així indiscriminadament perquè això anirà bé econòmicament, cosa que és veritat que pot anar bé econòmicament estimular el consum, però no crec amb la idea d'estimular el consum de forma indiscriminada, i no crec que el sector públic, mitjançant despeses o ajuts, hagi de ser indiscriminat, sinó que hauria de ser molt selectiu en criteris ambientals. Per exemple, ens podem qüestionar si per defensar la venda d'automòbils hem de donar subvencions a la compra d'automòbils i en criteris socials, donant prioritat a qüestions de serveis bàsics de qualitat accessibles a tothom. Per tant, més que creixement o decreixement, jo crec que el debat social s'hauria d'orientar a quines activitats han de decréixer. Hi podrien trobar moltes activitats que des del punt de vista de la seva utilitat social i des del punt de vista ecològic són molt indesitjables, no? Començant per la publicitat, que el que fa és crear necessitats, no? Continuant per totes les instal·lacions d'energies renovables o per tota la indústria orientada al transport privat. I això fa inevitable que es redueixin determinats llocs de treball si redueixes algunes activitats, però òbviament hi ha moltes activitats que s'haurien de promoure, haurien de créixer, no? Els serveis públics, molts serveis públics, i per suposat reestructurar el sistema energètic, el qual a més dona la casualitat, diguem-ne, o dona la coincidència de que sectors com els serveis públics poden ser una important font d'ocupació, no? Perquè són molt intensius en treball i poden generar molta ocupació, no? O sigui, per tant, més que generar més ocupació indiscriminadament, el que s'hauria de fer, al meu entendre, és reestructurar l'ocupació, i això s'ha de donar en un marc de forta protecció social. Per exemple, hi ha una iniciativa molt interessant que ara mateix s'acaben de recollir més de 120.000, em sembla, signatures a Catalunya, que és instaurar una renda mínima garantida d'uns 600 i pico euros, és la proposta mensuals concreta, per tothom que no arribi a aquest nivell, que no tingui treball o que tingui unes pensions o uns ajuts que ni tan sols arriben a aquests 600 i pico euros que es proposen dins d'aquesta iniciativa legislativa popular, que això ja s'ha recollit les signatures i anirà al Parlament de Catalunya. A més, a l'Estatut de Catalunya surt que el govern de Catalunya ha de garantir una renda mínima per tothom que estigui en situació de necessitat, i ara cada vegada hi ha més gent amb la crisi, i amb una economia que òbviament hauria d'estar orientada a la plena ocupació, el qual no vol dir necessàriament que hi hagi més temps de treball, perquè un altre, per mi, gran eix en tota aquesta estratègia, diguem-ne, de fer compatible sortir de la crisi en el sentit que tothom tingui educació i tothom tingui ocupació, tothom tingui uns mínims ingressos i tothom tingui uns ingressos acceptables, no? És fer polítiques favorables a la reducció del temps de treball i fer polítiques tan públiques com negociació col·lectiva
que redueixin el ventall d'ingressos, no? O sigui que aquesta és, clar, la idea de sortir amb una austeritat selectiva, diguem-ne, no? L'austeritat selectiva, em sembla a mi que seria, primer, que l'austeritat recaigui sobretot sobre els que tenen més ingressos i més riquesa i que l'austeritat sobretot recaigui sobre consums privats poc necessaris i no sobre serveis garantits de forma gratuïta pel conjunt de la població, com és la sanitat, com és l'educació, etc. I clar, hi ha aquí instruments concrets, convenis col·lectius que protegeixen els salaris més baixos, contra el qual va la reforma laboral, que precisament la reforma laboral el que diu és que les empreses individuals es poden fàcilment despenjar dels convenis col·lectius d'un sector econòmic, legislació sobre salari mínim i, òbviament, un instrument de primer ordre és una fiscalitat més progressiva en termes efectius. Què vol dir en termes efectius? Que el gran problema d'aquest país, que té un 10%, un 9% o una mica més, de tant per cent del PIB menys d'ingressos públics és pel frau fiscal, no és perquè els tipus impositius siguin més baixos. Comparat a la majoria de països europeus hi ha un frau fiscal enorme i això és una qüestió de decisió política i també una qüestió d'acceptació, de no acceptació social, diguem-ne, no? O sigui, és increïble que el Messi baixi al jutjat quan ha estafat diversos milions d'euros en frau fiscal i la gent l'aplaudeixi, no? Va al jutjat a aplaudir-lo, diguem-ne, no? O sigui, el frau fiscal té molt té a veure, des de luego, amb decisió política, però també amb una acceptació fiscal bastant gran que hi ha en aquest país, de dir, bueno, tothom faria el mateix i tal, i està gairebé ben vist per part de molts sectors de la població. I podien haver mirat, per exemple, això segur que perdrà, però quasi segur que perdrà, però em sembla que és el dia 24, o sigui, d'aquí 4 dies hi ha un referèndum a Suïssa que demanen una llei de l'1/12. A Suïssa, com sabeu, és molt fàcil, afortunadament, convocar referèndums, i si hi ha suficient gent, hi ha hagut una iniciativa de l'1/12 pels salaris, que diu que per llei cap assalariat pugui cobrar en un mes més del que cobra un altre en un any, diguem-ne. Llavors la proposta és que a cap empresa pugui haver una distància, ara a vegades és de 1 a 100 o a 200 o a 500, perquè hi ha sous milionaris que tradicionalment s'han justificat perquè se suposava que feien feines molt importants, però després s'ha vist que els que més cobraven moltes vegades eren els que han enfonsat l'economia, diguem-ne, no? O sigui que hi ha aquesta proposta que té bastant recolzament, per lo vist, dubto bastant que prosperi. I és veritat que té les seves dificultats en un món globalitzat, no? Diuen, no, és que algunes empreses aniran d'aquí, etc. I a més, molt més difícil de controlar són no els salaris, sinó els ingressos no salarials, però no perquè la idea del ventall de salaris, això seria interessant, un debat social, o sigui, una reflexió social en el sentit de dir, hi ha algú que es mereix cobrar més en un mes que el que cobra una altra persona treballant a temps complet en un any, o si no, 12, o algú pensa que ha de ser 20 o que ha de ser 30, o ha de ser il·limitat, diguem-ne. La forma de frenar-lo seria a partir d'un nivell, un tipus impositiu marginal del 100%, diguem-ne, no? Això sé que és difícil, diguem-ne, no? O sigui, en termes polítics, però crec que s'hauria d'anar per aquí. I tenia algunes reflexions més concretes que potser s'escapen sobre el dèficit públic. És inevitable reduir el dèficit públic? Probablement un país individual de la Unió Europea, ja ho he dit abans, ho té molt difícil per mantenir una situació de dèficit públic, perquè acaba en mans dels mercats, la prima de risc, etc., i pagant cada vegada més interessos. Per evitar això, jo crec que el que s'ha de fer sobretot
és intentar augmentar els ingressos públics. El que passa és que augmentar els ingressos públics, perquè sigui acceptable socialment, té el gran problema del frau fiscal, o sigui que ha d'anar molt lligat a una política de reducció del frau fiscal i a una política, de fet, que no és fàcil, però molt decidida per atacar les grans rendes, que moltes vegades són precisament les que més eludeixen al fisc, diguem-ne, no? Bueno, ja està. Resumim molt perquè ara podem entrar, perquè és que, al meu entendre, la crisi podria haver estat, o podria ser inclús ara, una oportunitat per replantejar la identificació entre creixement i èxit econòmic, el qual seria gairebé una revolució respecte al pensament econòmic dominant, que està orientat per aquesta idea de lo bo que es creix econòmicament, inclús quan es parla d'informes dedicant només a fer l'economia més sostenible, moltes vegades es parla de creixement sostenible, perquè es vegi lo implantat que està aquesta idea, fins i tot en països en què sabem que tenim una renda per càpita tan elevada que no es veu massa que tingui correlació amb el nivell de benestar, i unes polítiques decidides cap a una reducció de les desigualtats i que comportin sacrificis selectius d'ingressos privats per generar recursos per a la despesa pública social desmercantilitzada, en el sentit que s'ofereix a tothom, independentment del seu nivell de renda, podrien contribuir tant a una societat més equitativa com una societat més sostenible ambientalment. Això, evidentment, no és voler donar solucions a la crisi, que no les té ningú, ni és diguem-ne, cap programa, diguem-ne, polític, sinó algunes idees on jo personalment penso que s'hauria d'insistir davant d'aquesta situació, diguem-ne, tan tràgica, diguem-ne, i tan dramàtica de la crisi econòmica, però sense oblidar-se que estem en un context d'una gran crisi ecològica i que simplement dir, com diu gent, el que hem de fer és tornar als bons temps. Doncs clar, els bons temps també són temps molt preocupants des del punt de vista ecològic i també des del punt de vista d'insatisfacció social per moltes coses. Per tant, no hi ha prou amb aquesta idea de recuperem l'economia, davant de la qual s'enfronten, això és veritat, diferents economistes que pensen que s'ha de fer d'una forma o una altra, però sempre guiat molt per aquesta idea de restaurem el creixement econòmic, tornem a l'antiga situació, perquè si és així des del punt de vista ecològic i des d'altres, s'ha de ser molt pessimista. Si un mira, i amb això sí que acabo amb aquesta frase, si un mira, per exemple, la corba d'emissions de CO2, de gasos d'efecte hivernacle, de CO2 a nivell mundial, només veu alguns moments en què cau una mica. I aquests moments són després de la crisi econòmica del 73, una miqueta, després de la crisi econòmica del 79, després de l'enfonsament de la Unió Soviètica i aquests països que cauen les emissions, i l'any 2009, després d'estallar obertament la crisi el 2008, després ja ha tornat a créixer perquè encara que en alguns països com Espanya encara van decréixer les emissions degut a la crisi, doncs en altres llocs com la Xina, la Índia, etc., han crescut molt, i això més que compensa. Clar, el repte, que clar, ningú té la solució, però jo crec que és amb el que realment hem de pensar. El repte és com podem sortir d'aquesta situació de crisi econòmica sense al mateix temps tornar a utilitzar més energia, generar més residus, etc., i mantenir més aquests models d'un consumisme molt insatisfactori des del punt de vista del benestar, com demostren les enquestes, diguem-ne, no? Un llibre que dona
i torno a citar-lo, que dona, reflexiona més que jo en aquest sentit, és aquest de prosperitat sense creixement, que tampoc dona receptes, però fa bastantes reflexions. Vale, gràcies. Sí, ara podem discutir el que Avui ens has parlat com de l'economia també molt lligada als recursos, al real, no? Perquè sembla que moltes vegades quan parles d'economia sembla com una cosa alienada, que està com una cosa massa abstracta que s'ha acabat deslligant del que és real, no? I en aquest sentit també se m'acudien alguns exemples com de l'absurditat aquesta, no? Com pot ser el de l'obsolescència programada, que és una cosa que, per exemple, que no sigui rentable o que no sigui bo, per exemple, que s'inventi una bombeta que duri per sempre, perquè, clar, econòmicament no et genera recursos, no? Això també és un exemple més d'aquesta alienació de l'economia respecte al bé real, al bé comú. Després també sobre una altra reflexió sobre que aquesta economia té uns pics, no? Que poden ser que s'esgotin els recursos o poden ser que socialment genera unes desigualtats o genera ambientalment uns problemes que arribarà a un punt que seran insostenibles, i en aquest moment ens hem de plantejar de deixar de ser deixar de generar riquesa econòmica en benefici de mantenir ambientalment un espai, per exemple, com el del llaçoní aquest que explicaves. A mi se m'acudia ara mateix també el tema del fracking, no? que ara s'està plantejant amb una nova forma d'explotar els recursos de gas natural, que és superagressiu ambientalment, però clar, econòmicament aporta uns beneficis. Doncs bueno, també és un altre exemple en aquest sentit. No sé. I després la pregunta potser és més general, més global, sobre com que el sistema econòmic està dins d'això de la biosfera. La biosfera té uns recursos que són limitats i clar, hi arriba un punt que ha anat creixent, però també ha anat creixent el consum, diguéssim, de recursos, i alhora ha anat creixent, però ha anat creixent, l'hem anat consumint una part de la població, no tota. I a més, alhora ha crescut molt la població, o sigui, ha crescut el consum de recursos perquè ha crescut molt la població. Llavors està com el debat aquest de fins a quin punt pot créixer la població o aquests recursos del planeta en què vivim, a quanta població poden abastir, diguéssim, i en quines condicions, perquè clar, no és el mateix la manera com vivim nosaltres que com viuen en certs països. Llavors una mica ens agradaria saber, a mi m'agradaria saber on està el límit aquest de com hem de viure per viure potser la quantitat de gent que vivim ara, o si volem viure segons de quina manera, a quanta gent pot abastir això, perquè arribarà a un punt que no és sostenible. Per això d'aquí totes les teories aquestes del decreixement, etc. Llavors no sé, és una pregunta una mica abstracta, així àmplia, però... Vols que fem més o bueno, vaig. Sí. Bueno, les primeres coses que has dit, com has dit, eren comentaris i molt pertinents, diguem-ne, no? Coses com l'obsolescència programada, no? Que ja haureu vist aquest famós, no? Aquest documental tan bo, diguem-ne, no? Són els casos en què es fa més evident aquestes coses, diguem-ne, no? O sigui, mantenir alguna cosa que duri provoca pèrdues econòmiques a les empreses, no? Fins al punt de, com surt en aquest programa, o sigui, que es dedica a recursos d'investigació perquè les bombetes durin menys o perquè els materials, les mitges es trenquin més, etc. O sigui, una cosa realment de bogeria, diguem-ne, no? Aquest cas del fracking, que a més que l'ha estat aquí amb molt debat, encara que afortunadament almenys de moment sembla que a Catalunya han fet una moratòria sobre aquest tema, és un cas molt clar d'aquest, que quan parlem de disponibilitat de recursos no només és l'aspecte de quants recursos hi ha, sinó també l'aspecte de que la seva accessibilitat sigui més o menys fàcil i provoqui més o menys problemes ambientals, no? Perquè recursos, clar, tindrem molt més si acceptem
coses amb molt impacte ambiental, diguem-ne, no? Llavors, com tu mateix has dit, molt encertadament, en tot aquest problema de l'augment de l'ús de recursos a nivell mundial, clar, hi ha dos aspectes, diguem-ne, no? O sigui, per dir-ho així, els dos motors d'això, o les dues causes d'això, és l'augment de la població que s'ha anat històricament, no? Que al segle XX es va multiplicar per 4, més o menys, no? Dels 1.500 milions d'habitants a 6.000 milions d'habitants es va multiplicar per 4, i després la quantitat d'utilització de recursos per càpita, no? A nivell d'energia, a nivell de materials, etc. La qüestió de població, clar, a igualtat de circumstàncies, contra més població, més pressió sobre la biosfera i en principi més problemes, o sigui, contra menys creixi i fins i tot disminueixi, en principi millor. Afortunadament, tot i que la població continuarà creixent, afortunadament les previsions mundials és que d'aquí 30 anys o així, d'aquí 30 o 40 anys, segons les Nacions Unides, el més previsible és que la població mundial arribi a un pic, no? A un cim, i que ja no creixi o fins i tot decreixi, diguem-ne, no? Això són les previsions, les previsions amb el que es diuen l'escenari mitjà, perquè clar, tot això depèn de com evolucioni la mortalitat i sobretot de com evolucioni la fecunditat. Tot això és incert, però probablement, per dinàmica pròpia, la població s'estabilitzarà, probablement, o arribarà a un màxim, als 9.000 milions, que és bastant més que ara, perquè som uns 7.000 i pico milions, als 9.000 milions o potser als 10.000 milions. Potser no passa, però tot depèn són variables incertes, però potser amb la seva dinàmica pròpia ja pot arribar a això. Jo crec que en aquest sentit el que s'ha de fer és favorir que això es produeixi, diguem-ne. Jo no crec en absolut, ni soc contrari, diguem-ne, encara que reconec que ha reduït l'impacte a la població humana, però soc contrari a fer-lo per mesures coercitives, com s'han fet en molts anys, durant dècades, per exemple, a la Xina, que entre altres coses ha provocat que infanticidi de nenes, etc., diguem-ne, tot i que és veritat que la situació ecològica segurament seria pitjor si no s'hagués fet això, però vull dir, no em sembla una via adequada i afortunadament sembla ser que des del punt de vista voluntari o la variable més important perquè disminueixi la fecunditat és una variable, per dir-ho així, o un canvi desitjable, que és que les dones tinguin més autonomia i més educació, diguem-ne, no? Allà on augmenta el nivell d'educació i sobretot de les dones i el seu grau d'autonomia és normalment on s'observen més disminucions de la caiguda de la fecunditat, no? I sobretot jo no faria mai polítiques natalistes com les que es fan a molts països rics, perquè si vols gent només tens que obrir les fronteres i tindràs la que vulguis, diguem-ne, no? I si tens problemes de pensions perquè falta mà d'obra només tens que obrir les fronteres, el qual no vol dir que això no creï a vegades tensions socials, però bueno, clar, i l'altra qüestió, aquí tenim una transparència que no he passat sobre la gran diferència en l'ús de recursos per càpita, encara que era així fa uns anys, continua sent així, encara que com a nota, diguem-ne, de pessimisme, no oblidem, per exemple, que actualment el principal país del món en emissions de gasos d'efecte hivernacle ja no és Estats Units, és la Xina des de fa anys. Clar que les seves emissions per càpita són molt més baixes perquè viu moltíssima més gent, diguem-ne, no? Però la dinàmica de creixement d'ús d'energia i d'emissions i tal està sobretot als països menys rics, no? El que passa és que nosaltres no podem predicar que no ho facin, diguem-ne, no? Seria com els capellans que prediquen i després pequen ells, diguem-ne, no? No podem predicar si nosaltres estem consumint molt més recursos per càpita i emitint molt més, diguem-ne, no? Però aquesta és una realitat. Ahir sortia, ho tinc aquí a retall, ahir sortia a La Vanguardia, no sé si algú va veure, un mapa molt bo
sobre les emissions de gasos d'efecte hivernacle per països, i a l'any 90, que és el 92 es va signar el Conveni del Canvi Climàtic, més o menys la meitat, una mica més de la meitat d'emissions era dels països industrialitzats, diguem-ne. I actualment, l'any 90, al voltant del 70% era dels països industrialitzats i ara ja és menys de la meitat, diguem-ne, no? La qual cosa no vol dir que no hi hagi una gran desigualtat, perquè la majoria de gent viu als altres països, diguem-ne, no? I a més una cosa és la Xina i una altra cosa, bueno, la Xina, regions de la Xina, perquè clar, la Xina és tot un món, diguem-ne, no? Hi ha molts jocs que no estan en aquests models de consum i de producció. I llavors, clar, quin límit hi ha de població? Clar, això s'ha discutit molt en economia ecològica, perquè en ecologia hi ha aquest concepte és la capacitat de càrrega, no? La capacitat de càrrega és la màxima població d'una espècie que es pot alimentar un lloc, diguem-ne, no? Llavors, i molta gent s'ha preguntat quina és la capacitat de càrrega de població humana de la Terra. Bueno, desde luego no és infinita, diguem-ne, desde luego és limitada, perquè estem en un món limitat, diguem-ne, no? Ara, precisar això és molt difícil per dues raons. Una, perquè depèn dels estils de vida. Per exemple, si ens fixem en la qüestió d'alimentació, quanta gent pot alimentar el món? Doncs molta més si hi ha dietes bastant vegetarianes que si hi ha dietes molt carnívores, perquè la major part de la carn es produeix alimentant el bestiar amb pinsos i la quantitat de terra que necessites per alimentar el bestiar i després treure carn per alimentar una persona és molt menys que per alimentar directament a les persones, diguem-ne, no? O sigui, depèn del tipus de dietes, per exemple, no? Depèn de si hi ha... No? Ara sabeu que hi ha aquesta proposta que s'està estenent, no molt encara afortunadament, però que es comença a estendre de cultivar per alimentar cotxes i no persones, no? Els biocarburants. Doncs per alimentar un cotxe cal molta més terra que per alimentar una persona. Un cotxe que es mogui més o menys en la distància mitjana, diguem-ne, no? Perquè consumim molta més energia per fer funcionar els cotxes que no per alimentar-nos, no? En el món ric, diguem-ne, no? Llavors depèn, no? Depèn també d'això. Després depèn, clar, quanta terra, seguint amb l'alimentació només, perquè clar, a part de l'alimentació tindríem que pensar l'aigua, les emissions contaminants, seguint només en l'alimentació, quanta terra és prudent dedicar al cultiu a expenses d'altres tipus d'ecosistemes, no? Evidentment no pot ser tot, perquè acabaries amb tota la biodiversitat, diguem-ne, no? Però quanta terra del món és prudent o quin límit hi ha? Doncs clar, el límit és molt difícil de... Llegia un article que va sortir a la revista Science, que s'ha fet molt famós, els límits tal, doncs allà deien el límit hauria de ser cultivar el 15%, i tot l'altre, però clar, però altres deien per què el 15% i no està demostrat que sí, el 15% podria ser més o menys, o sigui que els límits estan molt poc clars. I després hi ha la qüestió tecnològica, és veritat que la tecnologia moltes vegades porta a desastres, diguem-ne, no? Hi ha molts tipus de tecnologies que porten efectes molt negatius, però també és veritat que poden haver canvis tecnològics que d'una forma més o menys sostenible permetin molta més capacitat de càrrega. El més clar és la introducció a l'agricultura. Quanta gent quants milions de persones podria alimentar el món amb una situació de caçadors i recol·lectors? Segurament no molt més, segurament més, però no moltíssim més que el que havia abans d'introduir-se l'agricultura, perquè l'agricultura es va introduir sobretot per això, per alimentar a més gent. Llavors, quan s'introdueix l'agricultura, es dona un salt en la capacitat de càrrega, clar, alterant el medi ambient. Perquè, clar, també una cosa que potser està bé advertir quan es parla d'economia i ecologia és que, clar, l'ideal no és, a vegades es diu, l'activitat humana hauria de mantenir l'equilibri ecològic. Segons com s'entengui això, si s'entén equilibri ecològic com el que passaria si no hagués activitat humana, òbviament no té sentit, diguem-ne, no?
O sigui, si tu pesques, pues alteres l'equilibri ecològic, diguem-ne, no? Perquè disminueixes la població que hi ha allà de... Ara, si ho fas de forma que els estocs permeten renovar el que pesques, pots fer una pesca sostenible, diguem-ne, no? O sigui, que la qüestió no és mantenir els equilibris així, en el sentit de el que passaria a la natura sense l'espècie humana, perquè no tenia sentit, i, bueno, i si ho féssim, a més, donaríem menys categoria a l'espècie humana que a altres espècies, diguem-ne, no? Si diguéssim el que passaria si no haguessin humans, doncs també podríem dir el que passaria si no existís una altra espècie qualsevol, diguem-ne, no? Sinó el que es tracta, alguns economistes ecològics utilitzen la paraula, el que es tracta és de coevolucionar d'una forma, tampoc no té precisió, però coevolucionar d'una forma compatible o sense que es creen grans problemes amb el futur per la pròpia, inclús per la pròpia espècie humana, diguem-ne, no? Però, bueno, jo crec que la gent que som, i fins i tot les que serem previsiblement de 9.000 milions d'habitants, hi hauria prou, si estigués ben distribuït, perquè tothom, com a mínim, cobrís les seves necessitats bàsiques. El que no crec és que hi hauria prou perquè tothom baixi en cotxe normalment cada dia a treballar, diguem-ne, no? I això no és, per molt que s'introdueixin cotxes elèctrics o cotxes d'hidrogen, que per ser això els cotxes elèctrics a vegades s'entén malament com si l'electricitat fos una font d'energia, no? La font d'energia és la que fa l'electricitat, són energies, i l'hidrogen igual. L'hidrogen no te'l trobes per utilitzar-lo en un cotxe, no? L'has d'obtenir per hidròlisis o per processos que gasten energia, diguem-ne, no? O sigui que la qüestió clau és aquesta, l'energia primària. Les energies primàries, com mireu una estadística, allà l'electricitat no surt, perquè l'energia primària és el carbó, o el solar, o l'eòlica. Aquestes són les primàries, no? Hi ha gent molt optimista en quant a les energies renovables, jo en part ho soc, perquè penso que es poden desenvolupar moltíssim, però no penso que hi hagi fonts energètiques que et permetin fer el dispendi energètic per la majoria, per tota la població actual i la futura que estem fent nosaltres actualment, que històricament només s'explica perquè hem trobat aquest xollo, diguem-ne, de carbó i petroli i tal, que concentrat i cremes un barril de petroli i obtens energia com no sé quanta gent treballant, diguem-ne, no? Yo tengo una pregunta práctica, retomando el tema que has sacado de la renta mínima, que a mí me cuesta imaginarme cómo podría funcionar la instauración de un sistema con renta básica por vida sin que eso produjera una propia devaluación o una subida de precios. Es decir, en el momento que en el mercado se sabe que todo el mundo tiene acceso a una cantidad mínima de dinero, porque no van a subir los precios siendo el vendedor, el comerciante, consciente de que todo el mundo tiene esas... Entonces, ¿sería necesario un intervencionismo para fijar los precios o cómo se podría evitar esto? Para que fuera efectiva la renta mínima, quiero decir. Bueno, antes de esto de los precios, digamos, ¿no? El tema de la renta mínima yo creo que es uno de los más polémicos dentro de la izquierda. Yo la renta mínima como planteada como el derecho a no trabajar y tener unos ingresos determinados, no estoy de acuerdo, digamos, como planteamiento, digamos. Al menos porque no es generalizable. Si alguien no trabaja es que alguien está trabajando para que tú tengas una serie de servicios y una serie de bienes. O sea que yo como principio así de derecho no estoy de acuerdo. Ahora matizo, digo lo siguiente, por ejemplo, sí estoy muy de acuerdo, como se plantea, por ejemplo, esta iniciativa legislativa Cataluña, que dice que va destinada a gente que no tiene medios suficientes para acceder a estos ingresos,
porque no tiene trabajo, o porque está jubilada y cobra rentas muy bajas, o porque está enferma y tal, pero dice que la gente que lo cobra tendría la obligación de aceptar un trabajo adecuado. Claro, ¿qué quiere decir un trabajo adecuado? Para la persona también es muy discutible, ¿no? Y ahora matizo aún más, digamos, ¿no? Yo prefiero que si hay gente que no quiere trabajar, digamos, ¿no? Pues que cobre algo que no cobre, digamos, ¿no? Ahora, una cosa es esto y otro reivindicarlo como consigna política y como derecho. Yo creo que es muy diferente, digamos, ¿no? O sea, yo prefiero, digamos, que haya gente que diga que está desempleada y que en realidad podría trabajar y que le pagues, que no que pongas allá un sistema policial que controles a todo el mundo y al que no trabaja, pues si no trabaja, pues que se muera de hambre, digamos, ¿no? Yo prefiero que se pague a todo el mundo, digamos, ¿no? Pero, digamos, como principio sí que reivindica una parte de la izquierda como si fuese esto un cambio radical y progresivo que mucha gente se pudiese acoger, no lo veo claro, porque como, claro, tú has planteado un poco la cuestión de los precios, viene a ser la pregunta de cómo se financiaría, porque claro, una forma aparente, artificial de financiarlo es empezar a distribuir dinero, suponiendo que España lo pudiese hacer, que no lo puede hacer, porque España no puede emitir dinero, porque todo depende del Banco Central Europeo, digamos, pero suponiendo que lo pudiese hacer España o Cataluña, digamos, ¿no? Empezar a repartir dinero, pues sería una forma artificial, porque obviamente esto crearía más capacidad de consumo, más demanda, subirían los precios y entonces ya no tendría el poder adquisitivo que se supone que tendría. La única forma de basar este tipo de propuesta, como la propuesta que se está planteando en Cataluña, es haciendo pagar a gente esto, o sea, mediante ingresos fiscales. Y de hecho, por ejemplo, esta propuesta, tal como se plantea en Cataluña, creo que calcularon muy aproximadamente que podría costar en torno al 1% del Producto Interior Bruto. ¿Es viable dedicar esto al 1% del Producto Interior Bruto? Sí, aunque evidentemente, o bien has de recortar de otros gastos, o bien has de aumentar la recaudación fiscal, digamos, ¿no? Pero, digamos, el dinero ha de salir de algún lado, digamos, ¿no? Porque si simplemente fuese una nueva creación monetaria, que además ya digo que sería imposible en este contexto, bueno, sería o endeudándose, digamos, podría ser, pero entonces también tendrías que pagar en el futuro los intereses, etcétera. Pero el dinero lo has de sacar de algún sitio, por lo tanto es una cuestión distributiva. La cuestión distributiva es, en este caso concreto, ¿está la sociedad dispuesta a pagar más dinero o gastarlo menos en otra cosa para atender a la gente que no llega ni siquiera a 600 y pico euros al mes? ¿Es esto suficientemente prioritario? Esta es la cuestión política. ¿Es viable? Claro, si esto fuese tan caro que no hubiese recursos, no, es viable lo es, porque es el 1% o así del Producto Interior Bruto, o quizás pongamos que fuese el 2%, el 1 o el 2% es viable, sí. Ahora, claro, la gente lo que ha de aceptar es o pagar más impuestos o que se gaste menos en otras cosas, digamos, ¿no? Cuando hablas del crecimiento, o sea, a veces, bueno, supongo que lo tienes en cuenta, pero no lo has dicho, yo creo que estamos en un periodo de cambio muy grande respecto a la productividad, que es la informática, ¿no? O sea, cuando hubo la revolución industrial, el número de trabajadores se dividió por 10 y ahora con la revolución informática pasará lo mismo. O sea, en nuestra profesión un arquitecto necesitaba 15 delineantes, ahora necesita 1, porque dibuja 15 veces más rápido. Una empresa necesita 10 veces menos secretarias. Y todo eso, como aparte de reducir las horas, que sí que es un sistema, pero hay trabajo para todos realmente. O sea, puede llegar un momento en que un programa de ordenador nos sustituya a prácticamente todos. Aquí tenía una referencia que
transparencia que no he comentado tenía un principio, bueno, si quieres la buscaré. Aquí diu qualsevol nivell d'activitat econòmica és compatible amb la plena ocupació, depenent de quina sigui la jornada laboral. Això és un principi comptable, diguem-ne. No vol dir que sigui fàcil, diguem-ne, no? Però si tu tens un nivell d'activitat econòmica, una sèrie d'activitats, amb unes tecnologies les que sigui, això requereix una quantitat total de treball que segons com estigués distribuït podria donar feina a tothom. Bueno, suposant que la gent tingués les capacitats professionals adequades, clar, tot això és més complicat a la pràctica, diguem-ne, no? Això no vol dir que la cosa sigui fàcil, perquè, clar, potser una forma de concretar això partint de situacions en què uns treballen molt i altres treballen poc, perquè és una de les coses que està donant a la nostra societat, també. Hi ha gent que no té feina, però hi ha gent que treballa més hores que mai, tant de treballs precaris com de treballs molt qualificats. Hi ha treballs molt qualificats de gent que només viu per treballar, diguem-ne, no? I de gent, treballs precaris que requereixen moltes hores, també, diguem-ne, no? Doncs clar, una forma, si aquests treballessin menys i posessis treball als altres, clar, això no és fàcil, perquè clar, normalment, especialment per aquells que tenen salaris elevats, doncs dir, vostè treballarà menys, però cobrarà potser la meitat, diguem-ne, no? O sigui que és una qüestió també distributiva, complicada, diguem-ne, no? Però volia fer també un comentari sobre el que tu has dit d'aquest futur d'un món en què la productivitat creixerà tant que necessitarem molt poc treball. Jo soc bastant escèptic sobre això, en gran part perquè les necessitats socials futures en gran part estan en serveis personals. Per exemple, com s'augmenta la productivitat de cuidar gent gran, doncs, bueno, degradant el servei, diguem-ne, no? O sigui, això és una cosa que no evoluciona tecnològicament. O fins i tot la sanitat, l'educació, clar, volem una educació que sigui només una pantalla i que no hi hagi cap atenció personalitzada, o volem una sanitat que estiguem 2 minuts amb el metge. Això en economia, de fet, hi ha un debat ja de fa molt antic que distingeix entre indústria i serveis. En la indústria tendeix a créixer molt la productivitat, encara que tot això també s'ha basat molt en models energètics basats en els combustibles fòssils. Si tenim models energètics més basats en energies com l'energia fotovoltaica o l'energia solar, segurament per cada unitat d'energia, almenys això és el que diuen la majoria dels estudis, cal més treball, o sigui, baixarà la productivitat del sistema en aquest sentit, no? Probablement, però bueno, la indústria genera. I els serveis, en canvi, la productivitat no creix molt poc o pràcticament no creix. Bueno, això tampoc és del tot veritat, perquè hi ha serveis, clar, els caixers automàtics, que augmenten molt la productivitat, no? O que compris, això són serveis, diguem-ne, no? O que compris les targetes d'autobús així a una màquina en comptes d'una persona que t'ho vengui. És veritat que en alguns serveis hi ha molt augment de la productivitat, però en algun tipus de serveis que seran cada cop més demandats, per exemple, amb l'envelliment de la població, són serveis molt intensius. O sigui, no estem en una situació en la qual la gent no treballa perquè no hi hagin feines útils en ocupar-les, diguem-ne. O sigui, no treballa per altres raons, diguem-ne, no? Que també és veritat que hi ha molta gent que fa feines inútils que millor que desapareguessin, no? Però
No, per tant que no està clar, no està clar, diguem, no. I en el debat aquest, a mi per això no m'agrada la consigna, tampoc m'agrada, tot i que critico tant i des de fa moltes dècades això del creixement com a indicador i tal, la consigna de creixement econòmic no m'acaba d'agradar, diguem-ne, perquè l'economia pot decréixer per bones o males raons, diguem-ne, no? Si l'exemple més a Europa que tenim de més de creixement econòmic és Grècia. Clar, jo crec que més aviat, més que dir creixement o decreixement econòmic, que creixement o decreixement econòmic és creixement o decreixement del producte interior, hem de dir què interessa que creixi i què interessa que decreixi. Volem una societat futura on el mercat i el diner tingui molt menys poder, molt menys paper i decreixi l'economia en aquest sentit? Doncs depèn. Si imaginem, que no sé, jo la veritat és que sóc una mica pessimista a nivell de la ciutat, però si pensem en un futur amb el qual, no sé, la gent té molt més temps lliure, els veïns cuiden els nanos del veí, els nens van sols a l'escola i moltes coses es fan a nivell comunitari, sense intercanvi, sense diners i tal, l'economia decreixeria i segurament estaria molt bé, diguem-ne, no? Ara també pot ser que l'economia decreixi perquè, per exemple, les dones no treballin fora i estiguin fent el treball domèstic elles, també és una forma de créixer l'economia. Poso aquests exemples, com se podien posar molts més, que l'economia en el sentit del valor econòmic de les transaccions monetàries, no ho dic precís, però més o menys és la idea, diguem-ne, no? Que l'economia amb el sentit del valor econòmic, de les activitats econòmiques creixi o decreixi, és el de menys, diguem-ne, no? El que sí que crec és el decreixement de l'ús d'energia i en el decreixement d'ús de materials i amb el decreixement de la generació de residus als països rics, perquè als països molt pobres, clar que ha d'augmentar l'ús de l'energia, no? En part per això nosaltres l'hem de disminuir, no? Perquè els més pobres puguin augmentar, els que no tenen pràcticament accés a l'energia, com ha d'augmentar el consum d'aigua en molts llocs, que no satisfan les seves necessitats més bàsiques, que ha d'augmentar l'ús de recursos a molts llocs. Però nosaltres hauríem de decréixer en la utilització d'energia, en la utilització de materials, en la generació de residus. Hem de créixer en el producte interior, doncs, més que decréixer o decréixer, m'és igual el que passi al producte interior, no? Això és com un subproducte de... Ara, el que sí que és molt clar és que no hem de buscar el creixement a tota costa i guiar-nos per aquest indicador, ens hem de guiar per altres coses. Aquesta és la meva opinió. Ara, si és veritat, com tu deies, si és veritat que en alguns sectors avança molt l'augment de la productivitat, clar, l'única resposta que no generi desocupació és treballar menys, encara que no és fàcil, però és treballar menys, diguem-ne, no? Treballar menys per treballar tots, no? Aquesta és una vella consigna, diguem-ne, no? I també pel que els homes treballin més a casa i no facin a nivell domèstic les dones, no? Perquè també hi ha tot aquest debat, no? Hi ha una crítica feminista també interessant, aquest debat de la reducció del treball, que normalment se centra només amb el treball mercantil, no? Però que no considera el conjunt dels treballs que reprodueixen la societat. No? Bueno, pues si os parece lo dejamos aquí y ya nos vemos la semana que viene, que será el jueves a las 2:30. Sí, diría que a las 2:30. De todas formas, estar atentos al Facebook y ya está. Y gracias por venir de nuevo, Jordi. Y ya está, lo dejamos por aquí.